descobridores. Avui a Santa Perpètua de Mogoda, a l'Electrocat, una competició de cotxes elèctrics fets per nois d'institut. Esperant a la final, ambientazo. També poden trobar una escalèstrica allà al final, provar patines elèctrics. La festa elèctrica del futur. Aquesta és la 9ª edició. A punt, doncs, comencem el compte enrere. 5, 4, 3, 2, 1, endavant! Última arrenca, últimes voltes en aquest circuit urbà de l'Electrocat 2022. El primer Electrocat es va celebrar l'any 2014 al circuit tancat de Honda. Els alumnes que hi col·laboren aprenen a dissenyar, prendre decisions, treballar en equip, l'esforç i la superació. A banda d'algun problemilla tècnic, cap equip va haver d'abandonar la competició. S'ha de reconèixer que hi ha hagut una gran evolució, ja que els primers vehicles eren un simple tricicle. A la primera edició de l'Electrocat del 2014 va tenir 5 participants. Aquesta n'ha tingut 10. L'Electrocat és una prova dels alumnes de cicle superior dels centres educatius de Catalunya. Dissenyen i construeixen un vehicle elèctric sobre una base motriu comuna, motor, variador i bateries. En aquesta edició ha guanyat un institut de Sabadell. Demostrat. Gràcies i felicitats a tots i a totes per haver arribat fins aquí.